Hola, Baltis! Avui els Baltis de 6è experimentarem amb la densitat dels gasos. Fase 1. Mesclem vinagre i bicarbonat. Mesurem 50 mil·lilitres de vinagre amb la proveta. Seguidament, posem el vinagre dins d'una ampolla. Amb l'ajuda d'un embut, posem una bona cullerada de bicarbonat de sodi dins d'un globus. Posem el globus a la boca de l'ampolla. A poc, deixem caure el bicarbonat dins l'ampolla on hi ha el vinagre. Aquesta barreja provoca una reacció química i crea un gas, el diòxid de carboni. Com podeu comprovar, el gas infla el globus. Fase 2. Apaguem les espelmes. Ara encenem unes espelmes i les posem en filera. A poc i amb compte, deixem caure el diòxid de carboni dins d'un recipient. Com que el diòxid de carboni és més dens que l'aire, es col·loca al fons del recipient, ja que pesa més, i desplaça l'aire. Ara, tot i que no el veiem, ja tenim el diòxid de carboni dins el recipient. Quan aboquem el diòxid de carboni damunt de la flama, com que pesa més, desplaça l'oxigen i l'espelma no pot cremar. Fase 3. Per què s'apaga l'espelma? Tornem a fer la barreja per obtenir diòxid de carboni i el posem al recipient. Amb unes pinces anem introduint les espelmes dins del vas. Quan introduïm les espelmes dins el recipient, el diòxid de carboni no les deixa cremar i les apaga immediatament. Una, dos, 3, 4, 5 i 6. Com veieu, hem pogut apagar totes les espelmes. Màgia o ciència?